Sant Cugat s'ha bolcat un any més amb la Marató de TV3. Entitats, escoles, clubs esportius i veïns de la ciutat van organitzar multitud d'activitats des de divendres fins a diumenge. Els més matiners van ser els alumnes de tercer d'ESO de l'Institut Joaquim Aplà i Ferreres, que el divendres passat al migdia van organitzar una cadena solidària que anava des del mateix institut fins al monestir. L'alcaldessa i altres personalitats van participar d'aquest acte que va omplir d'estudiants els carrers de la ciutat durant uns minuts. Una de les activitats de suport de la Marató que més gent va reunir va ser la ballada country solidària de diumenge a la plaça 1 d'octubre. Una activitat organitzada per l'Escola Fusió Música i Dansa i Cugat Country. Organitzem una ballada de country per recollir diners per la Marató de TV3. És el tercer any que ho organitzo. El primer any va ser per un tema familiar que vaig dir sí o sí hem de participar a la Marató. Va funcionar i aquest és el tercer i com podeu veure és fantàstic. I a més aquest any ha vingut una professora de Sabadell, una de Vilanova i el Geltrú i una altra companya d'aquí Sant Cugat i espero que cada any puguem continuar fent-ho. Tot i que avui estava previst pluges i crec que hi haurà gent que potser no s'ha atrevit a venir perquè hi ha gent de Barcelona, de Terrassa, de Sabadell i tot és gent friqui del country, que ens encanta ballar country i a més, evidentment, amb una causa solidària. Diumenge també es va celebrar un taller de pintar arbres de Nadal que va reunir força santcugatencs, una activitat organitzada per l'Associació de Comerciants del Centre Històric. Aquestes són només una mostra de la multitud d'activitats que es van organitzar en favor de la Marató de TV3 i Catalunya Ràdio, que aquest any va recaptar gairebé 11 milions d'euros, el rècord del programa, i que es destinaran a la lluita contra el càncer. Encara es pot col·laborar amb la Marató a través d'internet i amb transferències bancàries.